A Porta 4 fem els tallers monogràfics de veu un cop al mes i treballem diferents aspectes, des de la veu i la respiració, la veu i la projecció, i la veu, dinamisme i emocions. I doncs, els tallers que fem són grupals, però tenim molt en compte les necessitats individuals de cadascú i treballem aspectes tècnics de la veu que ens donen eines per poder tenir un maneig més saludable i podem explorar realment totes les possibilitats que té la nostra veu i altres aspectes molt físics, de moviment, de la manera que estem fent servir el cos a l'hora de fer servir la veu i com això a vegades ens va en contra i coses que podem fer perquè ens vagin a favor. I ens fem un treball també tant amb veu parlada com amb veu cantada, exercicis d'una cosa i l'altra, que es van retroalimentant i ens ajuden a anar treballant totes aquestes peces que fan que la veu fes funcioni millor i la puguem disfrutar més, tant en el nostre àmbit professional com en el nostre àmbit lúdic i també en el nostre àmbit potser artístic, si ets un contacontes, una actriu, un cantant, la tècnica que fem doncs cobreix tot aquest ventall de demandes, de possibilitats. T'animem molt que vinguis, és una experiència gratificant, divertida, una manera de treballar la veu, on vens i tens eines i saps quin és el teu punt de partida i com pots millorar-ho, i a la vegada és un espai desenfadat amb molta concentració i molta feina, però que vens a passar-t'ho bé, que surts amb la sensació de, ostres, he après alguna cosa i no és tan difícil com em pensava o ja sé com treballar. Aquesta és una mica la idea. T'esperem.